Fins ara, suposo que no t'ha passat per alt que només hem treballat amb un objecte que és el cub, que ens apareix per defecte. Ara que ja tenim interioritzades les mecàniques essencials de treball, amb els objectes i amb el programa en general, és moment d'aprendre com canviar la forma d'aquests objectes per tal de donar-los la forma que nosaltres vulguem, que és bàsicament la tècnica del modelatge. Veurem alguns mètodes bàsics de modelatge amb un tipus particular d'objectes, que ja hi hem treballat, de fet, són les malles, i bé, aquests mètodes es podrien extrapolar a altres tipus d'objectes, com les corbes, però que no veurem. Com a cas pràctic i concret amb malles, farem el procés de modelatge per fer un DAO a partir d'aquest cub per defecte. A més, també veurem una introducció molt, molt elemental als materials i com ho faríem per vincular dos materials diferents a una mateixa geometria. El modelatge 3D és el procés pel qual construïm una forma concreta, normalment partint de formes simples, com cubs, cilindres o esferes, que ens serveixen per tenir una base sobre la qual treballar. Continuarem treballant sobre el mateix arxiu en què hem fet i desat l'estructura feta de cubs. Però amb la finalitat de separar els exercicis i fer proves bàsiques de modelatge, crearem una escena nova i li posarem de nom Proves. Creem un objecte qualsevol, tot fent Shift A, i escollint, per exemple, Cylinder. Prement F9 o desplegant el menú de sota a l'esquerra, podem accedir als paràmetres de creació d'aquesta figura. Resolució, alçada, diàmetre, etc. Et recordo que aquests paràmetres només seran disponibles fins que fem qualsevol altra acció. Per situar-nos, recorda que el mode de treball que hem utilitzat fins ara es diu Object Mode i ens permet canviar les propietats de l'objecte, posició, orientació i escala. Aquestes propietats, encara que potser t'estranyi, no tenen directament a veure amb la forma de l'objecte. S'aplicarien igual i tindrien el mateix significat si aquest objecte no fos cilíndric, sinó que tingués qualsevol altra forma, com per exemple cònica, o esfèrica, el que fos. Per tant, si el que volem canviar no és la posició, l'orientació o l'escala dels objectes, sinó la seva forma, ho hem de fer en un mode de treball diferent del que hem utilitzat fins ara. Aquest mode de treball es diu Edit Mode i hi accedim tot seleccionant l'objecte que volem modificar i prement la tecla Tab o tabulador. Tot i que és possible accedir a Edit Mode de més d'un objecte a la vegada, com a norma general només n'editarem un de sol. Tan bon punt premem el tabulador, veiem que canvia la manera de representar l'objecte i que a cada vèrtex té uns punts que anomenem precisament així, vèrtex. Podem seleccionar i transformar els vèrtexs de manera semblant a com abans seleccionàvem i transformàvem objectes. Per exemple, ara selecciono aquest vèrtex i amb Shift aquest altre i de la manera que ja coneixíem, amb la G, la R i la S els puc moure, girar, escalar, restringir les seves transformacions a un eix, a un pla, etc. Dos vèrtexs poden unir-se i en aquest cas formen el que anomenem una aresta. També, quan tenim tres o més arestes connectades, aquestes poden formar el que anomenem una cara. Podem treballar amb vèrtexs, arestes o cares prement aquests botons, o amb tots a la vegada, prement Shift. Per a canviar entre aquests tres modes de treball ràpidament, utilitzem els números 1, 2 i 3 per a vèrtexs, arestes i cares, respectivament. Seleccionant vèrtexs, arestes o cares podem fer diverses coses. Podem duplicar amb Shift-D, com ja coneixem. Podem extrusionar a mà alçada, per entendre'ns, fent Ctrl i RMB. I veurem que s'anirà creant un tipus de geometria o un altre en funció de què haguem seleccionat com a punt de partida. També podem extrusionar de manera perpendicular utilitzant la lletra E.
Altres procediments de modelatge existents són subdividir i altres operacions comunes que podem fer amb el menú contextual fent RMB, subdividir en loops, amb Ctrl R i girant la rodeta per escollir el nombre de detalls, estripar amb la lletra B baixa, o tallar amb la K. I, evidentment, moltes altres operacions. De la mateixa manera que hem vist que es repeteix l'ús de la G, la R i la S, Shift-D i altres dreceres, amb el cas del modelatge respecte al que ja havíem après, també podem utilitzar el mètode de selecció de caixa amb la tecla B, que també havíem vist, o el mètode de pinzell, amb la tecla C. En tot cas, tingues present que a través dels menús pots anar descobrint moltes opcions que no tenim temps de veure aquí, a més de les dreceres de teclat corresponents. Ara farem un exercici que consistirà a modelar un DAO. Es tracta d'un exercici que no m'he inventat jo i que durant molt temps era al wiki de documentació oficial del programa. Aquí el farem adaptat per tal de focalitzar-nos en el que ens interessa. Creem una nova escena a la qual anomenarem DAO. Tot seguit, ens assegurem que el cursor 3D és al centre, fent Shift-C, i fem Shift-A, Mesh, Cube. Anem al context d'objecte i posem nom a l'objecte que acabem de crear. Donar nom als diversos elements ens ajudarà a mantenir les escenes endreçades, detectar errors i reaprofitar la feina més fàcilment. En aquest cas, utilitzarem el meu sistema de nomenclatura, però en el futur és interessant i recomanable que et creïs el teu propi. Li poso op malla, perquè és un objecte de tipus malla, i DAO, perquè ha de representar un DAO. Premem tabulador sobre el 3D Viewport per entrar al mode d'edició d'aquest DAO que acabem de crear. Tenim tots els vèrtexs seleccionats, si no fos així, prem la tecla A, i cliquem RMB i escollim Subdivide. Tot seguit, fem aparèixer les opcions que ens permeten especificar com volem fer la subdivisió, que és l'última acció que hem fet, amb F9. A Number of Cuts posem 4. Ara canviem a mode de treball de cares amb la tecla del número 3 i fem una selecció que imiti la posició dels números en un DAO. Com que hem de consolidar coses que hem vist als mòduls anteriors, posa't el repte que els números de les cares oposades sumin 7, tal i com passa en un DAO real. Quan tenim feta la selecció, premem Alt-E i escollim Individual Faces al menú. Tot seguit, premem Escape. L'extrusió s'ha fet, però com que hem cancel·lat el moviment amb Escape, les cares noves s'han quedat al mateix lloc que les originals. Ho detectem pels punts negres que hi ha sobre les arestes. Cada un d'ells indica la presència d'una cara. I això és precisament el que buscàvem.
Ara canviem el pivot de transformació per tal d'escalar cada una de les cares que tenim seleccionades partint del seu propi centre. Això ho farem prement el punt del teclat alfanumèric i ens apareixerà un Pie Menu que ens permet canviar ràpidament el pivot de transformació. Hem d'escollir l'opció Individual Origins. Tot seguit, teclegem S, 0.8, Enter. Els perímetres de les cares han passat a ser un 80% dels originals. Tornem a teclejar Alt E i escollir Individual Faces una altra vegada. Però ara, en canvi, sí que volem que les cares es desplacin i per això especifiquem un valor numèric. Teclegem menys 0.1, atenció que és negatiu, i premem Enter. Premem tabulador per a sortir d'Edit Mode. Anem a les Modifier Properties de la finestra de propietats i afegim el que veiem a la columna Generate. Subdivision Surface, Subdivision Surface. El modificador va vinculat a l'objecte, però crea un efecte de deformació a la geometria. Fixem-nos que tenim opcions de visualització i en aquest cas desactivarem el modificador durant Edit Mode, amb aquest botó. Tampoc cal posar als paràmetres de subdivisió un valor més alt que 2. Si volem que la malla quedi més suau, això no té res a veure amb el modificador, sinó amb la modalitat de shading de la malla, que podem canviar fent RMB i escollint l'opció Shade Smooth. Finalment, a l'Object Data del DAW li posem el nom de Geometria DAW. I a l'Outliner, que ens mostra de manera jeràrquica la informació de l'escena, identifiquem els noms que hem posat a l'objecte i a la geometria del DAW. Recorda anar desant l'arxiu amb Ctrl-S. Per a fer una primera introducció als materials i a com els assignem a la geometria, continuarem treballant amb el DAW que hem fet al vídeo anterior. D'entrada, canviarem el renderer d'aquesta escena, de manera que també faci servir Cycles. El nostre objectiu és assignar al DAW dos materials diferents, un per al DAW en general, com si fos fusta, i un en particular per als nombres. El primer material que afegim a un objecte o geometria normalment s'aplica sobre la seva totalitat. Començarem, per tant, pel que representa la fusta. Assegurant-nos que l'objecte és actiu, anem a les Material Properties, que estan identificades per una icona que és una mena d'esfera vermellosa. Hi ha diversos botons, aquí en el que veurem, que poden semblar equivalents, però en aquest cas hem de fer clic al que posa específicament New. Al material que acabem de crear li assignem un nom i al paràmetre Base Color, base color del panell Surface, Surface, triarem un color que ens sembli adient per a la fusta. Observem que el color que hem assignat no es previsualitza al 3D Viewport. Això és normal perquè la vista de sòlid que tenim per defecte no està pensada per previsualitzar el resultat real dels materials o de la il·luminació. Però és útil diferenciar pel color els objectes amb materials diferents, i amb aquesta finalitat podem utilitzar el paràmetre Color que hi ha dins del panell de Viewport Display. Per a copiar el mateix color que hem posat fa un moment, utilitzarem un mètode que també ens permetria fer el mateix amb noms, xifres i valors, o altres paràmetres que poden ser difícils de recordar. Es fa així. Primer ens posem just a sobre amb el ratolí del paràmetre o color que volem copiar, sense fer clic, i allà fem
Control-C. Tot seguit, ens posem a sobre del paràmetre on ho volem enganxar i també sense haver de fer cap clic, fem Control-V baixa. El que farem a continuació és crear un nou material i assignar-lo, en aquest cas, als nombres del DAO. Per fer-ho, fem clic al símbol més que tenim a la dreta d'on veiem els materials i es crea un nou calaix on podem encabir-n'hi de nous. De moment, aquest calaix és buit, però si fem clic en New, es crea un nou material. L'anomenarem Nombres i el deixarem amb el color blanc per defecte. Ara, si no som a Edit Mode, hi entrarem, ja que per al proper pas és imprescindible fer-ho. En aquest moment hem de veure el modificador de subdivisió desactivat per a Edit Mode, per veure millor la selecció. També hem de veure seleccionades les cares corresponents als nombres. Si les has deseleccionat en algun moment sense adonar-te'n o per error, segurament l'única opció és recuperar la selecció manualment. Ara hem d'aconseguir tenir seleccionades les 5 cares que formen cada un dels punts del DAO. Això ho fem prement Control i el símbol més del teclat numèric, que correspon a l'opció Select More. Aquesta opció selecciona les cares adjacents a les que ja tenim seleccionades en aquest moment. Assegurant-nos que tenim actiu el calaix que allotja el material Nombres, li assignem les cares que tenim seleccionades, tot fent clic al botó Assign. Ara podem sortir d'Edit Mode, creem i posem nom a una làmpada i a les seves dades, i l'ajustem per tal de fer un render de prova i veure el resultat. L'edició amb nodes és una manera de processar la informació que, des de fa uns anys, s'utilitza bastant en aplicacions diverses. Es basa en el pas de la informació a través d'una sèrie de nodes connectats entre si. Els nodes solen tenir una entrada, input, i una sortida, output. A cada node, la informació és tractada, normalment en funció de paràmetres disponibles al propi node, i el resultat s'envia a través del seu output cap a l'input del node següent. Al principi de la cadena de nodes, acostumem a tenir-ne alguns que s'encarreguen només de proporcionar informació i, per tant, només tenen outputs. De manera semblant, al final de la cadena tenim nodes que s'encarreguen de rebre el resultat de tot el procés dels nodes i només tenen inputs. En Blender, per ara podem utilitzar nodes per fer edicions de postproducció, materials, textures, geometria, encara que en alguns add-ons permeten fer edicions amb nodes per a altres finalitats. Els nodes permeten processar la informació d'una manera molt visual i amb un enfocament no destructiu del procés. Tot i que en alguns aspectes poden semblar molt simples,
també podem crear estructures i processos amb la informació molt complexos, en què cal molta expertesa per treballar-hi. Ara farem una introducció a l'ús de nodes per a la creació de materials amb cycles, i per a poder seguir correctament l'explicació, és indispensable que tinguem activat aquest motor de render al menú indicat a la imatge. També ens situarem al workspace, anomenat Shading, que ja té a punt les finestres que necessitem per editar els materials. Els materials, quan s'acaben de crear, tenen aquest aspecte. Per defecte, tenim un shader principled BSDF, principled BSDF, l'output del qual va parar a l'input del material output. És una mica enrevessat, però suposo que ja em va seguint. Tal com hem vist abans, si simplement volem canviar el color, ho fem modificant el base color que trobem al shader principled BSDF. Tot seguit, podem fer la tria del color una mica més sofisticada. Ho complicarem una mica. Fem Shift A i anem a Input, RGB, i afegirem un node RGB, d'aquesta manera. Connectarem l'output d'aquest node RGB que acabem d'afegir a l'input corresponent al base color del principled BSDF. D'aquesta manera, tot el que arriba a aquest input és el que determinarà quin és el base color. Ara farem aquest esquema encara una mica més complex i comencem afegint una textura de noise. Fem Shift A, Texture, Noise. Després afegim un node Mix RGB, Mix RGB, fent Shift A, Color, Mix RGB. I veuràs que si l'arrosseguem i el deixem anar just a sobre de la línia que uneix l'output del node RGB i l'input del base color, se'ns connecta automàticament. Després, només cal connectar l'output color del node Noise Texture a l'input color 2 del node Mix RGB. Només amb aquests nodes les possibilitats de configuració ja són molt diverses. Com a exemple, pots provar de canviar el mode de mescla d'aquest node Mix RGB de Mix a Multiply. I jo ara faré algunes coses més perquè et facis una idea de les possibilitats.